100 metres de profunditat per saber si hi ha hidrocarburs. Els sondatges es fan des del buc Rowan Renaissance, una embarcació capaç de fer prospeccions a profunditats grans. El govern canari insisteix a demanar la suspensió d'aquestes prospeccions fins que la justícia no es pronunciï sobre l'autorització del Ministeri d'Indústria i per part seva el Ministeri diu que aquestes prospeccions són segures i beneficioses per a les Canàries.